Els esforços del viatge, la soledat del principi, les decisions que cal prendre, la paciència en els primers fracassos. Ningú no va dir que fos fàcil, només que valdria la pena intentar-ho. Perquè en els moments difícils rebis tota l'atenció. A la Mútua General de Catalunya et donem cobertura integral del càncer amb els millors especialistes. Sempre al teu costat per oferir-te el que necessites. Mútua General de Catalunya, la més completa assegurança de salut. Benvinguts al Viure des de l'Essència. La nostra convidada d'avui diu que el més important en realitat és saber què volem fer amb la nostra vida. Comencem. Llicenciada en Psicologia, màster en Psicologia Clínica i de la Salut, autora dels llibres Vivir con un adolescente, Vives o sobrevives i el darrer llibre, Intensamente. Molts la coneixeran per la seva participació en els programes de televisió Hermano Mayor i El Campamento. Sí, avui ens acompanya al Viure des de l'Essència Sònia Cervantes. Benvinguda. Moltes gràcies per convidar-me, Glòria. Un plaer estar aquí. Com se sent? Bé, avui bé. Em sento bé. Sí, m'agrada que em facis aquesta pregunta perquè normalment la gent pregunta com estàs, no? Aleshores és molt fàcil perquè, doncs mira, asseguda o dreta, no? Però com et sents... Com se sent per dins, Exacte, com et sents és una pregunta una mica més acurada i més intensa. Sí, em sento bé. Des de ben joveneta, ja als 11 anys, li interessava conèixer com funcionava la nostra ment i el saber el per què, no? De les coses, ja de petitona. Sí, això t'ho podria dir la meva mare. La meva mare no em volia portar al cinema, saps per què? Perquè en lloc de mirar cap a la pantalla, m'asseia al revés i mirava la gent, la reacció de la gent davant la pantalla. Però clar, vas al cinema i veus allà una marreca que t'està mirant cap a tu, no era normal, no? L'altra pel·lícula de la vida, no? Exacte, on estava l'escenari, la pel·lícula per mi era a les expressions de la gent, no? Sí que és cert que des de ben petitona sempre he tingut molta curiositat pel pensament, pel comportament de l'ésser humà i sobretot per les emocions, és cert. A dia d'avui, després d'aquest bagatge que ja porta, com se sent en relació a el que vostè, com veia la vida, no? Sempre he sigut molt entusiasta i cul inquiet. De fet, és una cosa que repeteixo una i una altra vegada a totes les entrevistes, i és que la meva mare de petitona em duia amb un arnès pel carrer, no? De fet, molta gent li criticava perquè deien, com pots portar la pobra criatura com un gos, no? Però era tant la intensitat amb la que volia viure, era tan moguda, que de fet m'ho va posar després de que gairebé un camió m'atropella, no? O sigui, la meva integritat física... Força major. Era força major, no? Però diríem que la meva vida és una mica així, no? Intensa, com el darrer llibre que ara ja ha publicat, Intensamente. Sí, soc intensa però sense cansar, que tot també, com deia Paracelso, el veneno està en la dosis, No ens passem tan poc d'intensitat perquè pot ser esgotador per tu i pels altres. Ho ha portat l'edat, això? Suposo que sí. El pas del temps? Sí, amb l'edat m'he tornat, com t'ho diria, no més passota, perquè no es pot dir pas que sigui més passota, però sí que he après a trivialitzar certes coses i a donar importància a aquelles coses que estan d'acord amb la meva escala de valors. Suposo que això t'ho dona la maduresa, també, no? I que alhora plasma molt bé en aquest llibre Intensamente, no? Receptes psicològiques per superar el dia a dia, aquest dia a dia que a vegades ens compliquem molt la vida i tot plegat podríem dir que és molt més senzill. Déu-n'hi-do. Tot és senzill o tot depèn de com ho processis, no? Perquè, de fet, no sé si som el que ens passa, realment les coses que ens passa, o com processem allò que ens passa, no? I moltes vegades no donem importància al que hauríem de donar i d'altres vegades en donem massa a coses que potser en aquell moment no en tenen i aleshores no és que no en tinguin, sinó que ens fan estar en un patiment inútil, no? En un patiment que no és pràctic. Aleshores vol dir també que a vegades maquillem el patiment? També ens podem trobar en aquesta situació de maquillar un patiment per no voler-lo veure? Més que maquillar-lo, el que fem és evitar-lo, fugir, i quan el tenim no acceptar-lo.
Aleshores es produeix aquí la inutilitat del patiment o el no saber fer front als mals moments. Els nanos des de ben petits són educats amb molta sobreprotecció. Jo treballo molt bàsicament amb adolescents, amb nens molt petits no, però amb adolescents sí, i hi ha una pregunta que és clau, quan li faig als pares, no? Què és el que més t'amoïna? I gairebé tots i totes, Glòria, em diuen no vull que el meu fill pateixi. Però no anem pas bé. Clar, o no vull que la meva filla pateixi. Sobretot, Sònia, el que més vull és que no pateixi. I aquí estem fent un efecte contrari. I aquí estem fent l'efecte contrari perquè aquests pares i aquestes mares, des d'un acte d'amor i amb tota la millor intenció del món, educaran aquella persona en l'habitació del patiment. I quan li toqui patir no ho sabrà fer. I patirà més i durant més temps. Podem parlar d'un empatge d'optimisme, aleshores, no? Que volem fer-los veure que tot és molt més bonic, que no passa res. Sí, i moltes vegades fins i tot això el que produeix és una manca d'empatia amb la realitat del teu fill. Intentant treure ferro perquè no pateixi, un nano, una noia, un noi, jo què sé, de 13-14 anys, et vindrà a casa amb un problema, amb una cara llarga, amb un problema. Què et passa? Oh, és que he posat una foto a Instagram i ningú m'ha posat res. Típica resposta, i per això estàs així? Home, sí. A aquella edat, potser hauríem de veure si aquest nano té problemes d'autoestima, si realment està tan pendent de les xarxes, no? Però per ell o per ella sí que és un problema. I en aquest intent de que no pateixin, moltes vegades el missatge que els donem als joves és això que t'està amoïnant no n'hi ha per tant. I aleshores això produeix un allunyament perquè després ja no es comuniquen amb nosaltres. Aquesta adolescència que no sempre és senzill de gestionar. No és senzilla, però tampoc s'hauria d'estigmatitzar l'adolescència perquè jo sóc una gran amant dels adolescents. Crec que és l'època on més intensament es viu. Intensament ja fa dècades que la psicologia ha quedat àmpliament demostrat que els nostres pensaments sobre les nostres emocions, inclús sobre el nostre propi organisme, sí? Hi ha 4 substàncies de les que parla també en el llibre que tenen un protagonisme essencial en el camp de les nostres emocions. M'agradaria molt que en poguéssim parlar avui al programa, perquè així ens apropem una mica més i podem identificar, depèn com estem emocionalment. Parlem del cortisol, de la dopamina, de la serotonina i de l'oxitocina. Exacte. Comencem a fer el viatge. El cortisol. El cortisol és una substància molt necessària per posar-nos en marxa. M'explico, hi ha una estructura cerebral que es diu amígdala, que es posa en funcionament quan el cervell el que fa és veure una situació de perill. Fa milers i milers, o potser fins i tot milions d'anys, quan els nostres antecessors veien que s'apropava un animal salvatge o que hi havia cert perill, aquesta estructura es posa en marxa, en genera por, en genera cert estrès, el cortisol està al rec sanguini perquè tu bàsicament facis 2 coses, o ataco o fuig. I gràcies a aquest mecanisme la raça humana ha sobreviscut. Què passa? Que si estàs en situacions d'estrès constant, on el perill no és tan present com si mental, és el que deien en el segon llibre, Vives o sobrevives, és el que seria viure en Islàndia, no? I si ve el llop, però no hi ha llop, el llop el tens aquí. Aleshores, aquesta substància la tens contínuament, el cortisol, es segrega molt en situacions d'estrès. Com la podem equilibrar? A veure, bàsicament, en no viure constantment en un estat d'alarma i d'alerta. D'estrès. Hi ha un vincle important del cortisol amb l'estrès. Sí, de fet se li diu l'hormona de l'estrès. El cortisol és anomenada l'hormona de l'estrès. La serotonina, per exemple, en moments on hi ha trastorns depressius, una de les medicacions, trastorns greus, moderats o greus, depressius que requereixen medicació, gairebé tots els antidepressius s'anomenen recaptadors de serotonina. El benestar. Exacte. Què vol dir això? Si no recaptem bé serotonina, ens posem tristos. És important, la serotonina. Si la poguéssim vendre en pastilletes, les endorfines, la serotonina, la dopamina, l'oxitocina juntes, seria meravellós, no? Com ho podem fer per gestionar-la, per nodrir-la, per equilibrar-la? A veure, sí que és cert que hi ha qüestions endògenes, és a dir, hi ha cervells amb certa predisposició a aquests, diguem-ne, daltabaixos de neurotransmissors, però... Aquests desequilibris, Sí,
perquè, a veure, també és molt culpabilitzant, no?, quan una persona està en una depressió, dir-li, escolta, tens feina, tens una família, perquè tens depressió. És el pitjor que pots sentir. No, és horrorós. Doncs mira, tinc depressió perquè tinc un problema de neurotransmissors i no recapto bé la serotonina. Que passa que molta gent diria, què diu aquest? Aleshores, podem dir que aquí ens hem de medicar o hi ha alguna... No sempre, perquè, com deies abans, la psicoteràpia, per exemple, a l'estar envoltat de gent que ens estima, l'oxitocina té aquesta funció. L'oxitocina té la funció de fer vincles. El que fa és predisposar-nos a fer vincles. Aquesta assertivitat. Sí, de fet, moltes embarassades la coneixeran, l'oxitocina, perquè de vegades és la que et posen per provocar-te el part. També té altres funcions. I la dopamina, en aquest cas, és un neurotransmissor que està molt relacionat amb tot el circuit de la recompensa, no? És a dir, cada vegada que menjo xocolata, fins i tot cada vegada que es consumeix, malauradament, drogues, o fins i tot quan estic enganxada a algun joc, al mòbil, la dopamina es dispara. La importància de poder-ho identificar d'una forma, perquè el nostre cervell és complex i aleshores... Sí, és complexa i com tot a la vida, jo crec que ha de ser una qüestió d'equilibri. O sigui, aquestes substàncies haurien d'estar ben regulades. Només hi ha una situació on es disparen totes, menys el cortisol, et diria, però hi ha 3 que es disparen molt i és meravellós. Saps quin moment és, Glòria? Mira, serotonina a tope, oxitocina a tope... A veure què ens diràs. Dopamina a tope. Enamorar-se. És la millor medicina. La millor medicina, però fixa't, fisiològicament té uns efectes, també. Et fa mal la panxa. Si ho penses, de veritat, és un calvari, de vegades, perquè físicament el teu cos també ho nota. Et suen les mans quan aquella persona no hi és, no pares de pensar, papallona, síndrome d'abstinència, si no hi és, però diguem-ne que l'estat màxim d'expressió d'aquestes substàncies... És l'enamorament. Seria l'enamorament, sí. Queda notat. Sí. En el llibre Intensamente reflecteix la pregunta del psicòleg Martin Seligman i el seu company Chris Peterson, que diu el següent: per què si existeix una classificació de trastorns mentals no hi ha una de fortaleses o de virtuts? Fem un circuit d'aquestes virtuts, saviesa i coneixement. A veure, al cervell li encanta saber coses i el que més li agrada és que li donis coneixements. De fet, quan no els té, o quan hi ha incertesa, ho porta malament. Coratge. El coratge... Compte amb el coratge perquè moltes vegades aquí hi ha una estigmatització, sobretot amb la paraula valentia. M'explico. A veure, com ho explico això perquè és un tema molt delicat. Davant de persones, per exemple, que estan patint processos de malaltia, processos amb càncer, processos oncològics, no t'has donat compte mai que se'ls posa aquella etiqueta de que han de ser valents, lluitadors. La meva pregunta és què passa, que la persona que no supera el càncer perquè el càncer mata no ha estat suficientment valent o lluitador? Ho ha estat molt. Jo, malauradament, he conegut persones a la meva vida que han estat molt més valentes i lluitadores que jo i el càncer els va matar. El coratge és aquella força interna a tirar endavant, a seguir endavant. Tot i que no tot depèn de nosaltres, que això també ho hem de tenir en compte, si no hi ha una culpabilització molt gran. Si no pots sortir endavant davant certa situació, resulta que no has fet tot el que havies de fer. Doncs no, no és just. Templança i moderació, transcendència... Sí, la templança i la moderació és el que deia abans, la frase que et deia abans, no? El veneno està en la dosis, exacte. Ni et passis ni et quedes curt. Penso que la clau és l'equilibri. Sempre, aquesta és la paraula clau. Que ho englobaria tot. Sí, fins i tot el cos, l'organisme, funciona quan es dona un concepte que es diu homeostasi. Què és l'homeostasi? És quan tot està més o menys regulat. Ni tot és tan bo ni tot és tan dolent. No, ha d'haver de tot, si no seria un rotllo, això. Diu que tenim dret a queixar-nos, però que també és l'obligació personal de millorar i seguir creixent. Sí. Ser crítics i proactius ens projecta tirar endavant i si ens queixem ens quedem parats, passius. En parla molt, són reflexions del seu llibre, Vives o sobrevives, un llibre preciós. Gràcies. Sí. Podríem dir que no hi ha pitjor tormenta moltes vegades que la que tenim en el nostre propi cap, no? No tingueu cap mena de dubte. El pitjor enemic de vegades viu aquí dalt, no? Per què? Pel que dèiem abans, no? Perquè anticipes pors, et creus missatges... Mira, a molts pacients que tenen aquests missatges negatius, que tots tenim en un moment donat,
aquesta mena de tempesta que no podràs fer-ho, i si passa això, i si passa l'altre. Jo els hi faig una observació, sobretot els que són pares i mares, i els dic: tu li donaries aquest missatge al teu fill o a la teva filla? El que t'estàs dient ara? Què creus que em diuen molts? No. Només faltaria. Quina bestiesa. Dic, per què? Quins efectes tindria sobre ell? El destrossaria, la seva autoestima estaria pel terra, no li donaria seguretat. Dic, doncs revisa una mica què t'estàs dient aquí dalt, no? En aquest sentit, la pitjor tempesta moltes vegades està aquí dalt. Hem d'aprendre a gestionar aquest patiment, hem d'aprendre un patiment que no podem obviar. Com ho gestiona Sònia Cervantes, aquest patiment que... Jo, personalment? Sí. Passant-ho malament perquè és el que toca. És el que toca. I sembla una obvietat, però realment accepto que és un moment on ho he de passar malament perquè no podria ser d'una altra manera, però també m'enfoco molt en una cosa, a mi personalment em funciona, i és: això no durarà sempre, però has de passar per aquí per poder estar bé. Podem dir que també això forma part d'un aprenentatge? Sí, però també m'emprenyo, també no m'agrada, estar trista. Hi ha moments de la meva vida on he perdut persones molt importants, on ho he passat francament malament, i durant un temps m'ha costat acceptar aquella realitat. I una casuística que es va donar precisament escrivint aquest llibre. Sí, Vives o sobrevives. M'ha vingut al cap precisament això, no? Jo, quan estava escrivint Vives o sobrevives, va morir una persona molt important a la meva vida, més d'una forma molt ràpida, molt fulminant i molt inesperada, una persona molt jove, amb 53 anys, i jo tenia una data d'entrega. No vaig poder. Vaig haver de trucar a l'editorial i vaig dir: mira, no crec que arribi a temps, no em veig amb forces a seguir escrivint de moment. El llibre l'acabaré, és el que deia abans, hi ha un compromís, no? Ho he de fer, però és que ara no puc. La pausa, he de parar. I a més em va anar molt bé per poder escriure un dels capítols, no? Sobretot, com gestionar aquells moments on realment estàs passant fatal. Què els recomanaria a la gent que ens està escoltant i viu en moments que sembla que un no se'n puguin sortir? Primer que ho acceptin, és molt dur dir això, perquè anar a un tanatori on una mare està enterrant un fill o una filla és molt dur. I crec que, més que els hi diríem a aquestes persones, és què hem de fer. Hem de ser-hi i, de fet, haurien d'anar en compte amb el que els hi diem. Més aviat és un missatge per a aquelles persones que envolten a persones que ho estan passant malament. Perquè has de ser fort, no estiguis trist, has de seguir endavant. Home, sí, ja ho sé, però en aquell moment no ajuden. Podríem dir val més un silenci que 1000 paraules i el fet de l'acte de presència. I tant, és la presència silenciosa, l'acompanyament silenciós, el missatge de... És tan senzill com dir: ho estàs passant fatal, però estic aquí. No cal que diguis res més, no? Hi ha un llibre que sí que li agrada moltíssim, que podríem dir que és el seu pilar, que és el de Víctor Frank, El hombre en busca de sentido, el seu llibre de capçalera, podríem dir. Sí, m'agrada molt aquest llibre. A nivell de supervivència, ell menciona que l'humor és una de les armes més importants amb les que l'ànima lluita per la supervivència. No podem oblidar el sentit de l'humor. No, sense caure amb la ironia. Que a vegades la ironia, quan un està passant malament, o en una discussió, no utilitzem mai la ironia perquè acabarem tots malament. Però l'humor sí, l'humor és importantíssim. És molt curiosa la història d'aquest senyor. Aquest senyor estudiava, evidentment, la ment humana. Ara no tinc clar si era psiquiatre o psicòleg, no me'n recordo, però és arrestat pels nazis, ell era d'origen jueu, i abans de ser arrestat ell estava escrivint la seva teoria sobre l'ésser humà. I acaba d'escriure la teoria sobre l'ésser humà dins d'un camp de concentració. Imaginem-nos com és això, no? I ell s'adona d'una cosa, que sobreviuen o poden sortir d'aquella situació aquells que donen un sentit a la seva vida. Aleshores és un llibre preciós, on el que et ve a dir és, utilitza una frase de Nietzsche que també m'agrada molt, que diu: qui té un per què a la vida no necessita el com. I moltes vegades perdem el temps en foteses, i l'única cosa que necessitem és, mira, connectar amb la nostra pròpia essència i veure quin sentit té la nostra vida, o donar un sentit de vida. Correcte. De fet, un sentit de vida que també comentava que és molt important que ho tinguin en compte els joves, no? Els adolescents, que moltes vegades el que els costa és trobar aquell sentit, i és que potser el primer que els hem d'ajudar, no? A que trobin quin és el seu camí, acompanyar-los en aquest viatge. Sí, respectant molt la seva identitat, respectant molt els seus valors, educant-los en certs valors, educant-los en
el respecte, l'honestedat, l'humilitat, l'empatia, perquè no fa gaires dies en una entrevista em deia no, és que estem en una societat que no té valors. I vaig dir no, sisplau, no diguem això. Els valors estan i estaran sempre. El que passa que potser no estem educant en això, no? I hi ha uns referents ara que donen certs sentits a la vida, que és un sentit efímer i que no et durà gaire lloc. Si el teu sentit a la vida és tenir 50.000 followers a Instagram, potser que revisem una mica aquest sentit, no? Un llibre que també és molt interessant de tenir en compte, que és Vivir con un adolescente, i penso que està ajudant molt els pares. És molt important que també en fem ressò aquí al programa, perquè vostè també ha tingut una experiència llarga en el programa de televisió de... Hermano Mayor. D'Hermano Mayor. Hermano Mayor, sí. Un programa intens, un programa de dolor. Molt. I amb molt d'amor, un amor incondicional molt important. Era patiment i dolor, sí, elevat a l'enèsima potència. I moltes vegades, precisament, des de l'amor, molts pares cometien certs errors que feien que aquells nois i aquelles noies acabessin així. Sense culpabilitzar els pares i les mares, perquè aquells nanos tenien germans que havien rebut la mateixa educació i no presentaven aquell perfil. Per tant, des d'aquí no culpabilitzem sempre els pares. Els pares... La culpa tampoc ens porta enlloc, no? No, però clar, és que aquests nanos estan així perquè els seus pares, repeteixo, molts nanos d'Hermano Mayor tenien germans i germanes, el model educatiu havia estat el mateix. També és cert que hi ha criatures que neixen amb un perfil determinat. Hi ha gent que té un temperament que és complicat, no? Amb què es queda d'aquesta etapa de la seva vida tan intensa d'Hermano Mayor? Si ens pogués dir un parell de paraules. Mira, vaig aprendre molt una cosa que per mi ha sigut molt important, no? I és veure com darrere de molt jovent, agressiu, amb conducta inadmissible, també t'ho he de dir, aquella conducta no es podia permetre, molta gent es queda només en la punta de l'iceberg. No hi ha una persona enfadada, no hi ha una persona agressiva. En el 99% dels casos hi havia una persona trista. Podem dir que dins de cada persona hi ha un ser que necessita ser estimat i no podem perdre de vista això? Sempre. Ser estimat i ser acceptat, sobretot. Això és fonamental per l'ésser humà a qualsevol edat. Sonia Cervantes, li sembla que fem un viatge pels sentits? Molt bé. Si jo li dic una mirada, on la transporto? Una mirada, la de la meva àvia. Una olor. La de la llenya, cremant. Una melodia. Una melodia m'agrada molt Bohemian Rhapsody de Queen, la podia escoltar sempre. De fet, la porto al mòbil, la melodia, m'encanta. Sí, que també es posa... Sí, però sóc una gran amant de l'òpera. Si sona Maria Callas i em tens enamorada. Un sabor. Un sabor. És curiós, et diré una cosa, perquè m'he transportat a la infància. Saps què m'ha vingut ara? El sabor que tenia... Te'n recordes d'aquells cortes de fresa nata, quan érem petits? Doncs m'ha vingut aquest sabor, el del gelat de maduixa amb nata, m'encantava. Transportat. De cortes, sí, m'encantava. Aquesta és la màgia del sentit. Sí. Un tacte. Tacte, el de la pell, de la persona que estimes. Si diguéssim una persona de referent a la seva vida. La meva mare, sense cap mena de dubte. Si fa una mirada al passat, què veu? Al passat veig una persona inquieta i molt revolucionada que necessitava canalitzar tota aquella energia. Una mirada al present. Veig una persona inquieta amb l'energia una mica més canalitzada. La importància de la il·lusió sempre per al futur. A on anem, Sònia? M'agradaria, el dia que marxi d'aquí, l'última vegada que tanqui els ulls, m'agradaria dir-me a mi mateixa crec que ho he fet bé, he estimat i m'han estimat. Res més que això, no necessito res més. Un somni a dia d'avui? Un somni a dia d'avui... Jo crec, no vull semblar molt presumptuosa, però a dia d'avui la meva vida, la meva professió, la gent que estimo, és que ja és un somni, és que ja l'estic visquent, és que no em cal res més, de veritat. Si tanquem el cercle i preguntem què és per vostè viure des de l'essència.
connectar amb els valors sense perdre la connexió amb els altres. Això és fonamental. És important que tu ets la persona més important en la teva vida, però no pots obviar que estàs envoltat de persones i que mereixen acceptació i respecte. I una de les crítiques del llibre és que crec que el món s'ha estat una mica psicopàtic, no? Hi ha una manca d'empatia brutal i això no ho podem perdre. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Un plaer de tenir-la avui aquí amb nosaltres. M'agradaria acabar el programa amb unes paraules de William George Ward, que coneix molt bé, que diuen: el pessimista es queixa del vent, l'optimista espera que canviï, i la tercera? I el realista el que fa és posar la vela, no? O sigui, orientar-la cap al vent. Sí, és molt maca aquesta frase, sí. S'apropa molt a la meva filosofia de vida. Sònia Cervantes, moltíssimes gràcies. Molta sort. Moltes gràcies, Glòria, a vosaltres. Fins ben aviat. És el moment del Consell de Salut de la Fundació de la Mútua General de Catalunya. Almenys un de cada 10 nens té un estat mental d'estrès, depressió, ansietat, i sembla que aquesta proporció va augmentant. No perquè siguin nens, són necessàriament feliços. Com ajudar-los? És important escoltar, també interpretar. Pots detectar algun canvi en ell i preguntar-li al teu fill què li passa i, en certa mesura, força freqüent, que respongui res, quan l'evidència de que alguna cosa està malament és clara. Cal aconseguir que el nen s'obri, fes alguna cosa amb ell, juga, comparteix activitats, comenteu junts una pel·lícula, un llibre, i porta la conversa a poc al fons de la qüestió. Aquest temps passat amb ell resultarà un valor insospitat, no només per conèixer un problema, sinó per aconseguir que estigueu encara més units. Un cop conegut el problema, o fins i tot simplement sospitat, haurà arribat el moment d'anar al professional, al metge de família, perquè ens assessori. Recordem que l'acompanyament en els moments de dificultat és de gran valor. I això és tot per avui. Ens veiem en el proper programa. Gràcies.